Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau. Mireu quina vista tan fantàstica del castell de Canyelles. Avui farem el programa des d'aquí, un programa on, entre d'altres coses, us porto la pel·lícula amb una de les parelles més mediàtiques de l'actualitat. En parlarem. També l'estrena més sorprenent a la taquilla arreu del món, dirigida per un youtuber que s'està fent d'or amb el cinema de terror. Molta comèdia espanyola, nord-americana i francesa. I com no, tindrem el nostre moment romàntic amb aquest parell de guapos i ciència-ficció amb tuf dels 80. A més de fer una bona repassada a tots els títols que fa setmanes que estan a la taquilla i encara podeu veure aquí a prop de casa. Però, abans de començar, avui divendres 5 de juny és el Dia Mundial del Medi Ambient. Recordem la importància de protegir els nostres recursos naturals i el nostre entorn. Les grans companyies que contaminen el món tenen una gran responsabilitat, però tu tens un gran poder. Com a consumidor i consumidora pots triar si gastes els teus calerons en els seus productes o no. També pots triar si separes el plàstic i el vidre a casa teva o si llences o no la brossa al bosc quan vas a fer un pícnic. Només et diré el que li van dir a l'Spider-Man. Recorda que un gran poder comporta una gran responsabilitat. Així que pensa al món que li vols deixar als teus fills. I dit això, comença Blau Cinema, la teva cartellera del Garraf. Sabeu qui és aquest noi? Kane Parsons, un youtuber creador d'un famós curtmetratge web de terror que va ser tot un fenomen a la xarxa. Doncs ara, amb només 20 anys, ha fet el seu llargmetratge, Backrooms, i s'ha convertit en el director més jove de la història, arribant al número 1 de la taquilla als Estats Units. Diu la crítica que estem davant d'un geni del terror. He encontrado algo. En la tienda. Muy bien. ¿Qué has encontrado? Un lugar. He encontrado un lugar. Clark, propietari d'una botiga de mobles, descobreix un portal marcat amb una cinta blava que porta a Backrooms, un laberint infinit de passadissos grocs, catifes humides i llums fluorescents que pampalluguen. Hola. ¿Hay alguien? Durant aquests anys s'ha popularitzat a internet el concepte de Backrooms, una terrorífica i interminable consecució de sales i passadissos que acaben semblant un laberint. Suena raro, pero créeme, este sitio es enorme. Te creo, por supuesto. Bueno, volveré y traeré pruebas. ¿Estáis grabando? Sí. Bien, seguidme. Clark, ¿esto qué es? Es lo que quiero averiguar. Parsons, més conegut com a Kane Pixels, amb tan sols 16 anys i des de la seva habitació, va pujar al YouTube de Backrooms al gener del 2022, un curt de 9 minuts que va superar els 70 milions de visualitzacions. Dios mío. ¡Tira, sácame, sácame! ¿Qué has visto? Este lugar crea salas. Es como un laberinto, no se acaba nunca. Ara, en forma de llargmetratge i rodat a Canadà, Kane Parsons va fer construir 30.000 metres quadrats de passadissos idèntics en els quals es van perdre part de l'equip de rodatge, tot i que va comptar amb una lògica molt estricta. Quan el seu pacient desapareix dintre, la terapeuta, interpretada per l'actriu Renee Rinsby, s'endinsa dins la dimensió per rescatar-lo. Es maravilloso. ¿A que sí? Hola. En el seu canal de YouTube, Kane Pixels compta actualment amb 3 milions de subscriptors i més de 215 milions de visualitzacions només en els 20 vídeos relacionats amb Backrooms. Ara, amb la pel·lícula, es converteix en el director més jove de la història en liderar la taquilla als Estats Units, traient del primer lloc de Mandalorian and the Grogu. Amb un pressupost de tan sols 10 milions de dòlars, Kane Parsons ha aconseguit recaptar en només el seu primer cap de setmana més de 118 milions de dòlars. I tal com ha declarat a la premsa, el seu somni és fer una sèrie, la manera més pràctica de contar el que vol narrativament. El que està clar és que el jove youtuber acaba d'enviar un missatge a tota la indústria del cinema. El terror ja no ve de Hollywood, sinó del teu mur a les xarxes. Fa setmanes que veiem el pòster d'aquesta pel·lícula en les webs de cinema anticipant el que serà una superestrena, com a mínim, el primer cap de setmana. I dic això pels seus protagonistes, dues estrelles del cinema nord-americà.
Zendaya i Robert Pattinson, treballant per primera vegada en aquesta pel·lícula, el drama. Listo, sí, giro. Bien. La boda es el sábado. ¿Qué vas a decir? ¿En el discurso? Sí. Una parella de joves professionals de Boston, ell britànic expatriat curador d'art i ella editora literària, es coneixen en una cafeteria de Cambridge. ¿Me estás diciendo que Charlie es tu primer... ¿Amor? Sí. ¿Primer amor o primer crush? Las dos, creo. Després d'un festeig tan breu com apassionat, la parella perfecta es submergeix en els preparatius de les seves noces amb l'ajuda d'una parella amiga, fins que un dia decideixen jugar al joc de les confessions. Desagradable, tío. Sí. ¿Sabéis? Antes de casarnos jugamos a contarnos lo peor que habíamos hecho. ¿Sí? Yo digo lo mío si lo hacemos todos. ¿Lo prometéis? A ver, ¿qué hiciste? Claro. Un perro. Había cervezas y porno. ¿Lo dejaste toda la noche? Sí. ¿Qué es lo peor que he hecho? Yo me... Vale, yo... ¿Va en serio? Lo siento, yo... Vamos a pedir un Uber. Emma, ¿qué cojones? El seu director, el noruec Christopher Borgli, condueix el gènere de les pel·lícules sobre casaments a un nou territori, preguntant-se quan volem saber realment sobre les persones més properes a nosaltres. Deja de pensarlo. Para de pedírmelo. Sé que lo estás pensando. ¡Mierda! Pues ahora sí. ¿Cómo puedes confiar en ella? Eres una hipócrita de manual. Nunca dije que tuviera un retraso Claro mental. que sí. Dijiste que era lento. Dijiste que era... El projecte va arribar a les mans de Zendaya, qui, en sentir-se atrapada per un guió tan original, va prendre la iniciativa de contactar directament amb el director i, per la seva banda, va començar a parlar amb el Robert Pattinson. Hay que aceptarlo, con todos sus defectos. ¿Por qué haces como que nunca has roto un plan? Entre la comèdia i el drama, i amb un estil punxant i a vegades divertit, aquesta parella ens convida a preguntar-nos si la confiança sobreviu quan saps de què va ser capaç la teva parella, encara que mai ho fes. ¿A dónde vas? Un poco de drama. Sobre un passat que torna per jutjar-te i sobre si l'amor pot sobreviure a la veritat. Me parto. A les portes de l'estiu podem donar per iniciada una bona cartellera ben comercial i crispatera amb l'estrena de la 6a part de la famosa seqüela Scary Movie. Però aquesta vegada ho fa amb el retorn oficial dels creadors originals, els germans Wayans, productors i guionistes, després de més de 2 dècades allunyats de la saga. Així que, per tots i totes les fans, gaudiu amb el famós Ghostface. Que hi ha algú? ¡Hostia! ¡Pobrecilla! ¡La ha apuñalado! ¡Habla bien! Mi pronombre es ella, ¿vale? Así que di, pobrecilla. ¡Hemos vuelto! 26 anys després d'aconseguir escapar d'un assassí emmascarat sospitosament familiar, el repartiment original ha tornat a ser el punt de mira de l'assassí i cap pel·lícula de terror està fora de perill. Hola, madre. Estás hecha un asquito. ¡Cindy! ¿Un abrazo? Me apetece mogollón, pero me he hecho de derechas y tengo que ser racista. Ah, tía, si para mí todos los blancos sois racistas, ven para acá. ¡Chachi! ¡Ven, no! L'actor Marlon Wayans ha declarat que l'objectiu principal d'aquesta nova pel·lícula és recuperar l'energia que va definir els primers lliuraments de la franquícia. Marlon Wayans va assenyalar que va reunir novament els seus germans amb la intenció de reprendre un projecte del qual havien estat apartats fa més de 2 dècades. Húndete. ¡Que no sonrías, imbécil! ¡Corre, japuta, corre! Marlon Wayans, actor i responsable juntament amb el seu germà de la segona i tercera part de la franquícia, ha declarat que l'objectiu principal d'aquesta nova pel·lícula és recuperar l'energia que va definir els primers lliuraments de la franquícia. I per això va reunir novament els seus germans amb la intenció de reprendre un projecte del qual havien estat apartats fa més de 2 dècades. Al marge de parodiar algunes de les pel·lícules de terror més comentades dels últims anys, com Long Legs o Weapons, l'objectiu del llargmetratge és recuperar l'esperit macarra i irreverent que va definir els primers lliuraments de la saga, on res ni ningú quedaven al resguard dels acudits. Jangueando con mis... ¿Lo pillas?
Arantxa Echevarría, ja sabeu, la directora de La Infiltrada, tenia ganes d'una història més lleugera i més divertida, així que ens presenta aquesta comèdia negra amb molta acció, protagonitzada pel conegut Hugo Silva, que aquí està molt ben acompanyat. Especialment dedicada a tots aquells i aquelles que els agrada el postureig. S'estrena cada dia. Nace un listo. Toni Lomàs és un cantant i exconvicte que es troba en hores baixes i viu de la fama que es va guanyar en un concurs de televisió. Se le conoce como Toni Lomàs. Yo entro en tu casa, me llevo un cuadro y tú me pagas 50.000 euros. Quan en un moment donat se li presenta l'oportunitat de robar un quadre i sumar una quantiosa quantitat de diners, es veurà embolicat en una concatenació de fets derivant en una espiral de picardia en la qual tots els personatges voldran treure profit. Cuadro. Pero que solo hay que llevarse este. Aquí se hace lo que yo diga. Seguimos 50-50. Este cuadro vale mucho, Mari. Quiero que les pidas 1 millón. ¿1 millón de qué? Cada dia Nace un listo ha suposat aire fresc i un canvi radical per a Arantxa Echevarría, la directora més taquillera de la història del cinema espanyol. Després del desgast emocional que va suposar rodar La Infiltrada, Goya, la millor pel·lícula, Echevarría va decidir que necessitava fer una cosa xalabrada i divertida amb aquesta desenfrenada, disbauxada i impredictible sàtira d'acció. ¿Tú ya duermes? Agitado. Protagonitzada per Hugo Silva i acompanyat d'un repartiment coral replet de cares conegudes com la gran Susi Sánchez i la col·laboració especial de Belén Rueda, Cada dia Nace un listo és una comèdia criminal en clau de thriller que rescata la picardia espanyola amb humor àcid i uns personatges patètics però divertits, desbordats per la seva ambició. ¡Puta madre del Toni! ¿Yo qué he hecho? ¡Vamos, coño, ese ánimo! Esto es una bomba. La picardia, l'ambició, les falses esperances i el postureig, l'explosiu xoc entre aquells que acumulen fortunes mentre la majoria lluita per arribar a fi de mes. No veas qué pollo, ¿no? I des del mateix balcó de l'Ajuntament de Canyelles anem a parlar de cinema romàntic, tot i que no estem acostumats a veure cinema espanyol d'aquest gènere. Ens arriba aquesta producció protagonitzada per Maxi Iglesias i l'actriu portuguesa Margarida Corceiro. Aquesta parella de guapos ens portaran a la Costa Basca per parlar de Todo lo que nunca fuimos, una història que demostra que a vegades allò que no ens atrevim a dir fa més mal que un acomiadament. Me han ofrecido un ascenso en el trabajo. Son 9 meses en Berlín. No sé, se me ocurrió que tal vez se puede quedar contigo. ¿Tú lo harías por mí? Me cortaría un brazo por ti. Lea, una aspirant a pintora, travessa un dels pitjors moments de la seva vida. Després de perdre els seus pares en un accident de cotxe, la jove pateix una greu depressió. No obstant això, ella sempre ha estat enamorada del millor amic del seu germà. Quan es vegi obligada a conviure amb ell, passaran coses. Tú y yo somos como una tribu de indios, ¿vale? Como una de estas de las que aparecen en las películas. Y yo soy el jefe de la tribu, ¿vale? Y el jefe de la tribu dice que hay que hacer surf por las mañanas. Dirigida per Jorge Alonso, la pel·lícula trasllada a la pantalla gran una de les històries romàntiques més populars de l'escriptora Alice Kellen, pseudònim de la valenciana Sílvia Herbàs, que va debutar el 2013 pujant la seva primera novel·la a Amazon. Ha escrit més d'una desena de llibres, superant els 3 milions d'exemplars venuts. Un beso tuyo. Ahora. Lea. Protagonitzada per Maxi Iglesias, un dels actors més populars i que més efecte fan mouen, i l'actriu portuguesa Margarida Corceiro, que treballa per primera vegada en castellà, tots dos expliquen aquesta història marcada per l'amor, el dol i la pèrdua, les segones oportunitats i el poder de la reconstrucció d'un mateix. I, evidentment, no podíem marxar de Canyelles sense fer una visita al Pessebre Solidari, icònic a tota la vila i un referent a tota Catalunya gràcies a la Marató de TV3. Evidentment, jo pensava, com podem lligar el món del cinema amb el món del pessebre? Molt fàcil. Tot això, com podeu veure, està farcit de figuretes molt elaborades amb tot tipus de detalls. I com a figuretes van començar els protagonistes de la següent pel·lícula de la que us parlaré. Més de 40 anys després de la seva estrena, He-Man continua viu en la memòria dels qui van créixer veient la sèrie en televisió oberta. Entre nostàlgia, joguines i noves adaptacions, l'heroi de Grayskull manté intacte el seu lloc en la cultura pop, He-Man y los Masters del Universo a la comarca del Garraf. Pues no soy de por aquí.
Las historias que cuentas, Adam, que estás aquí hasta que encuentres una espada mágica. Esa obsesión con las fricadas y las espaditas. Asustas al personal, sobre todo a Daryl. Dios, que mal me cae. Un nen de 10 anys, el príncep Adam, es va estavellar en la Terra en una nau espacial i va ser separat de la seva espasa màgica, l'únic vincle amb la seva llar anomenada Eternia. Sé que la mayoría no me recordáis. Pero yo sí a todos. Després de localitzar-la gairebé 2 dècades més tard, el príncep Adam és transportat de tornada a l'espai per defensar el seu planeta natal de les malvades forces de Skeletor. Skeletor se llevó a mi familia y destruyó nuestro mundo. Y es culpa mía. Sé lo que se siente al fracasar. La sèrie va néixer el 1983 impulsada per Mattel, que buscava una cosa molt clara, vendre figures d'acció. L'èxit va ser tan gran que inevitablement va arribar al salt al cinema el 87 amb molt mala crítica, congelant la franquícia al cinema per dècades, fins que va haver-hi una altra versió en el 2002. ¡Yo tengo el poder! En paraules del seu director, Travis Knight, es torna amb aquesta última versió no sols per atreure noves generacions, sinó per reconciliar un deute històric amb els fans que desitgen per fi veure a la pantalla gran la pel·lícula que mereixia Eternia, amb temes com la lluita entre el bé i el mal, la identitat secreta i el creixement personal. Lo que sea eso. Tienes el poder. La setmana passada parlaven de Corredora, dels mateixos productors de Sorda. Era qüestió de temps que la directora madrilenya Laura García Alonso fes el seu salt al llargmetratge i aquí tenim la seva òpera prima rodada en català. Ara podem veure-la aquí a la comarca del Garraf, a on, com no, doncs el Círcul Catòlic al cor del casc antic de Vilanova i la Geltrú. Cinema tan valent com necessari sobre la salut mental en l'esport d'alta competició. Guanyaré. Faré història. Sí? Bona. I el Rubén, que apreta molt pel campionat o què? Muy bien. Normal. Guanyaré. Faré història. Després del seu curtmetratge Tempesta d'estiu, la directora Laura García Alonso, nascuda a Madrid però formada com a cineasta a l'ESCAC de Terrassa, escola de cinema d'on han sortit gent com la Isabel Coixet i Juan Antonio Bayona, decideix fer el salt al llargmetratge aprofundint més sobre la salut mental en l'esport arran d'un cas molt proper que va succeir a la seva família. Ho sé tot, que no volen que guanyi, que em volen fer mal. Guanyaré. Cris! Cristina, t'estàs prenent la medicació? Guanyaré. Faré història. La pel·lícula ens explica la història de Cris, una corredora d'èlit obsessionada amb el triomf que prepara el campionat d'Espanya, però a causa de la pressió pateix un brot psicòtic. Cris, no pots córrer com estàs. Com que no puc córrer El que no pots és competir. Ho he d'intentar, no? És com un soroll de fons, que no em deixa pensar, que no em deixa viure. L'actriu debutant, Alba Saer, sorprèn amb la seva gran interpretació de Cris, una jove que només se sent viva quan està corrent i a la qual li costa parar. Aniré al campionat. Necessito saber que puc controlar-ho. La gran interpretació d'Alba Saer no seria el mateix sense la rèplica de dos excel·lents actors, Marina Salas i Àlex Brendemul. Ben rebuda per la crítica, Corredora és un drama íntim sense estereotips sobre salut mental que reflecteix la pressió i el valor de seguir quan tot es deté. Amb un tractament molt respectuós sobre les malalties mentals, estic segur que la directora Laura García Alonso ha arribat a la indústria del cinema per quedar-se definitivament. I compartim pantalla al Círcul Catòlic un bon homenatge a Hitchcock i la seva Finestra indiscreta, però aquesta vegada en clau de comèdia de misteri. S'estrena la producció francesa Asesinato en la tercera planta. Un crimen casi perfecto si no fuera por este humilde servidor. No puede ser. Es su vecino del tercero. Me ha pedido que reparte invitaciones para verlo actuar hoy en su obra de teatro. Tome. Es una entrevista en la que Hitchcock revela los secretos de su cine. Concretamente, explica cómo generar suspense. Colette, interpretada per l'actriu Leticia Casta, és professora en la Sorbona especialitzada en Hitchcock. Travessa una etapa de monotonia amb el seu marit François, escriptor de novel·les de misteri antiquades. Tot canvia quan arriba un excèntric director de teatre a l'edifici. No podemos impedir que la gente discuta. No era una simple discusión.
¿Deberíamos llamar a la policía? Sí, y al FBI. La última vez nos pasamos 8 horas atrapados en un tren porque pensabas que había una bomba. Com la protagonista ensenya cinema i els codis del thriller, el film és una clara reinvenció dels clàssics del 1954 d'Alfred Hitchcock i està replet de referències a psicosi, vertigen i amb la mort en els talons. Hay que sacar la verdad a la luz. Tengo una misión para ti. Però adaptant el concepte de l'edifici de veïns i el voyeurisme a una dinàmica de teràpia de parella. Tengo la impresión de que me espías por la ventana. No, para nada. ¿Qué es eso? Son unas gafas con cámara integrada. Son ridículas. Barreja entre l'estil juganer de Hitchcock amb la neurosi urbana típica del cinema de Woody Allen, Assassinato en la tercera planta aconsegueix un equilibri molt elegant entre la comèdia romàntica i el crim, servint, a més de per passar una bona estona, per explorar com la ficció pot influir en la realitat i fins i tot transformar, en aquest cas a millor, la vida dels seus protagonistes. Aquí está, tengo un gato. Es este gato, ¿no? No, eso no es. ¡Se parece a un gato! Eso no es un gato. Sabíeu que, segons un estudi fet a Anglaterra, un animal que parli té moltes més probabilitats de protagonitzar una pel·lícula que les dones més grans de 65 anys? Doncs al Cinema Prado de Sitges demostrem que es poden fer taquilles milionàries arreu del món amb repartiments liderats per dones. Aquesta setmana tornen a coincidir a Sitges la gran Meryl Streep amb 76 anys i la Carmen Maura amb els seus fantàstics 80. Productores, productors, si l'únic que us preocupa són els diners, preneu nota perquè amb elles us podeu fer milionaris. Buenos días, Mohamed. Hola, mi niña. Més de 2 mesos porten Carmen Maura i la seva calle Màlaga a la comarca del Garraf. Així que, com ja us he portat moltíssima informació durant aquestes 8 setmanes que ha estat amb nosaltres, deixeu-me que us recordi que només la teniu el dilluns 8 de juny a les 18:30 amb uns fantàstics descomptes. Dia de l'espectadora per tan sols 5,50 € i si ets major de 65 anys, amb el teu DNI i només a la taquilla del cinema, pots entrar per 2 €. Sí, menys del que et costarà un cafè. El piso sigue en venta. Solo que ella no sabe que me he vuelto a vivir allí. Runway no és solo una revista. I encara més opcions per veure aquest món de luxe i glamour amb la gran entre les grans, la nostra Meryl Streep. Divendres, diumenge i dilluns també al Prado de Sitges amb dobles sessions perquè puguis triar entre les versions doblada o original amb subtítols. Hola. Anda, mira quién viene del outlet. Perdón, ¿quién es? ¿La conoces? ¿La conozco? Soy Andy Sachs. Andrea. Fue una de las Emilys. ¿De las qué? Dues opcions amb temes ben diferents per, com em va dir una espectadora la setmana passada, fer debat amb una bona colla d'amigues. I al cinema arriba és una bona opció per venir amb tota la família a gaudir d'unes bones crispetes amb una bona sessió de ciència-ficció. The Mandalorian en Grogu, el fenomen de Star Wars torna amb força als cinemes encenent la passió galàctica dels fans de la saga. Ells tenen el seu Mandalorian i nosaltres, els nostres segadors. Todos hemos escuchado historias acerca de un cazarrecompensas mandaloriano y un niño. Solo doy caza a criminales de guerra imperiales. Eliminaremos a todos los malos de su baraja. La pel·lícula suposa la nova aventura de 2 personatges que durant 3 temporades de la plataforma Disney Plus s'han enfrontat a tota mena d'amenaces, raó per la qual us posaré una mica al dia abans que seieu a la butaca. Antes de ponerte en peligro, revisa tu armadura. Protegemos todo aquello por lo que la rebelión ha luchado. Buena suerte. La vas a necesitar. L'imperi ha caigut i els senyors de la guerra imperials continuen dispersos per tota la galàxia. Mentre la incipient nova república treballa per protegir tot el que va lluitar la rebel·lió, ha reclutat l'ajuda del llegendari caçarrecompenses mandalorià, Din Djarin, i el seu jove aprenent, Grogu. ¿Qué pasará cuando no estés allí para protegerlo? ¿Estás bien?
Yo iré detrás de ti. Vete. Ja. Protagonitzada pel Pedro Pascal i amb la col·laboració de luxe de la Sigourney Weaver, la tercera pota de la taula és ell, el petit Grogu, que com a curiositat i en paraules del director Jon Favreau, va ser creat al mig d'un vol dibuixant els primers esbossos a sobre d'un tovalló. Aquells dibuixos improvisats van acabar arribant a un equip de més de 100 persones que, mitjançant titelles i animació electrònica avançada, van poder crear a la famosa criatura de la saga. Es la hora. ¿Tienes miedo? Deberías. I molt bé, fins aquí hem arribat. Qualsevol informació d'horaris, descomptes, com us dic sempre, a les webs de totes les sales. Però, abans de marxar, recordar-vos que avui ja comença el Corpus de Sitges. Del 5 al 14 de juny, Festa Patrimonial d'Interès Nacional, una oportunitat única durant tot l'any per veure els carrers de la vila ben florits amb tota la participació de la gent del poble. Així que jo no m'ho perdré. S'acomiada aquest qui us ha parlat, l'Antoni del Valle. Me'n vaig a fer una bona passejada per Canyelles i ens veiem al cap de setmana que ve per continuar informant sobre cinema i cultura, que són el mateix.